Hola, Biel, molt bona tarda. Estem aquí a les instal·lacions del CAT a l'Ampolla i tenim detrás un dels projectes que s'ha parlat avui en aquesta assemblea, que és aquest parc fotovoltaic que està allà a Constantí i que s'està ficant a l'estació de tractament de l'Ampolla. Joan Alginet, president, és així, no? És una d'aquestes coses que s'ha parlat avui en l'assemblea. Altra seria, no?, com està l'estat de l'aigua, per així. Efectivament, forma part del nostre pla estratègic, del nostre full de ruta d'alineament en els objectius de desenvolupament sostenible de Nacions Unides, en la qual les energies renovables estan a l'epicentre de la nostra acció. Fa uns dies presentàvem a Constantí la instal·lació que ja està molt més avançada, però efectivament avui també aprofitem per visitar aquest parc de l'Ampolla, que suposarà més de 8.000 plaques i, per tant, un autoconsum global del 10%. És una instal·lació que s'està instal·lant ara mateix, estarà abans de final d'any i és un dels projectes pioners que tenia el CAT i que serà al final un gran parc que, sumat al de Constantí, fa el CAT dels més potents en aquest sentit. De fet, és una col·laboració público-privada en Endesa, en la qual, evidentment, Endesa fa una inversió important de més de 5 milions d'euros i que ens convertirà la infraestructura hidràulica on hi haurà el parc fotovoltaic més important de l'estat espanyol, cosa que, evidentment, ens enorgulleix. Aquí teníem un gran sostre desaprofitat i, efectivament, la possibilitat d'aprofitar-lo en plaques, energia verda, energia sostenible, energies renovables, doncs, forma part del nostre ideari. Estem compromesos i, per tant, aquest efecte pot generar menys consum d'energies, diguem-ne, de fonts que no siguin renovables i, efectivament, estem compromesos en l'energia verda. Aprofitant que avui ha sigut l'assemblea, parlem d'aigua, no? Una de les coses que també ens preguntem, quines dades teniu ara mateix i, sobretot, com veieu aquesta campanya 2024? Bé, fa unes setmanes anunciàvem que tenim una xarxa en una eficiència hidràulica del 99,3%. Fèiem un anunci que la nostra xarxa estava lliure, la nostra aigua estava lliure de microplàstics. Avui hem pogut anunciar també que hem fet un esforç important pel que fa a la qualitat, pel que fa als paràmetres de qualitat. Efectivament, l'any 2023 ha comportat un 56% d'analítiques de paràmetres més gran que l'any anterior. Això vol dir una mitjana de més de 200 analítiques diàries de paràmetres que afecten a la qualitat. Per tant, donem garanties als nostres consorciats, no només que els garantim el subministrament, perquè estem, òbviament, millor que altres zones de Catalunya, sinó que l'aigua que els arriba a les seues cases és de millor qualitat. I donar garanties en aquest context jo crec que és satisfactori. Moltes gràcies, Joan. Ara anem a parlar amb el director de l'Agència Catalana de l'Aigua, Samuel Reyes. Primer de tot, quina aposta més gran, no?, per l'eficiència i sobretot per l'autoconsum. Doncs sí, perquè realment aigua i energia van de la mà. Necessitem l'aigua per tractar l'aigua i potabilitzar-la, però sobretot també molt per impulsar-la. En el sanejament, que és el que gestiona l'Agència Catalana de l'Aigua a Catalunya, és a dir, 550 depuradores, gastem més de 300 milions d'euros en sanejament. I justament també apostem per les plaques fotovoltaiques per fer aspectes d'autoconsum dintre l'agència, així com altres aspectes de millora de la maquinària i al mateix temps del biogàs. Així que l'aposta que fa el Consorci d'Aigües de Catalunya és bàsic per la transició energètica i és bàsic per l'eficiència en el servei de l'aigua, perquè això a la llarga permet reduir els costos de la portada de l'aigua i ja hem vist, ja no només en l'aigua, sinó en totes les activitats econòmiques necessitem aquestes plaques fotovoltaiques i acompanyar la transició de l'aigua amb la transició energètica. Avui heu parlat, suposo, en el president del CAT sobre projectes com aquest, sobre eficiència energètica, sobre la gestió de l'aigua, una mica 5 cèntims de com veu la situació ara mateix aquí. Bé, en l'àmbit de Tarragona, doncs sempre he dit que l'aposta que fa 40 anys tots, entitats, empreses, tothom es va posar d'acord per fer un projecte i donar vida a la província de Tarragona va ser clau. Celebro que mancomunadament, consorciadament, tots aquests municipis treballin amb les empreses per portar l'aigua. Realment és un dels àmbits de Catalunya més resilient. Si fem una fotografia de la sequera, Tarragona està en prealerta, mentre l'àmbit metropolità, tot el sistema Ter Llobregat, està en emergència. És a dir, que la feina està ben feta. A més, és una xarxa amb 100% d'eficiència, així que celebrar la feina del CAT. Moltíssimes gràcies. És això, no? Són projectes verds també que repercuteixen en la qualitat de l'aigua i també en estalviar energia i estalviar aigua, que al final és el que volem, sortir d'aquesta preemergència per sequera i tindre sempre aigua garantida aquí a Tarragona i a les Terres de l'Ebre.